La ciutat suïssa de Ginebra va ser l'escenari el 30 d'octubre passat de l'entrega dels Global Private Banking Awards, uns premis que es van lliurar durant la celebració d'un sopar de gala amb els directius de les principals firmes bancàries d'arreu del món. El grup Crèdit Andorrà va guanyar el premi al millor banc d'Andorra en banca privada 2013, un guardó que atorga anualment el grup Financial Times a través de les publicacions The Banker i Professional Wealth Management. El president del Consell d'Administració, Jaume Casal, i el conseller delegat, Josep Peralba, van recollir el guardó. Andorra entrava per primera vegada en aquests premis internacionals, en els quals estan presents les principals places financeres com Suïssa, Luxemburg i el Regne Unit. Crèdit Andorrà és el primer banc andorrà a rebre aquesta distinció, que reafirma la trajectòria sòlida de més de 60 anys en banca privada del grup. Doncs per nosaltres és realment una joia, és una festa, perquè, a més, aquí es veu l'esforç de tots aquests anys, d'haver iniciat tota aquesta etapa ja fa molts anys, concretament a partir del 2003, i arribar a estar presents en 10 països, havent integrat un grup de professionals de 24 nacionalitats diferents, doncs poder haver fet aquesta expansió internacional i ara aquest reconeixement, que és la primera vegada que es dona a un banc andorrà, perquè és la primera vegada que The Banker valora Andorra amb aquest premi. I haver estat els guanyadors és un gran orgull i realment és important per nosaltres per continuar el futur amb ganes i amb esforç i endavant. El jurat del premi va destacar que l'element decisiu per atorgar el reconeixement a Crèdit Andorrà ha estat la seva vocació internacional, la seva presència en les principals places financeres europees i americanes, actualment està present a 10 països, i el sòlid projecte de Wealth Management, que presenta una proposta de valor al client basada en serveis boutique i en una àmplia oferta d'inversió a escala global.